Les persones amb mobilitat reduïda també poden gaudir del bany sense barreres. Barcelona disposa d'un servei de banys assistits coordinat per la Creu Roja. Los baños asistidos en realidad se basan en poder hacer la transferencia de una silla de ruedas a, por ejemplo, a una silla anfibia. Es un sistema muy cómodo que permite el acceso al mar. Entonces, la anfibia flota. Por lo tanto, la persona que no quiere bañarse, nadar, la llevamos al mar, les dejamos 5 o 10 minutos, flotan, están con la misma gente, lo pasan bien. Aquest servei està disponible a 3 platges de la ciutat, a aquesta de la Nova Icària, a la Barceloneta i a la platja del Fòrum. No requereix cita prèvia i els usuaris hi poden acudir sols o acompanyats. En tot cas, els beneficis que els aporten són molts. Per mi és el millor de tot l'any, perquè la meva il·lusió és sortir de la cadira i no tindre que estar d'una cadira a l'altra. L'aigua et relaxa tota la musculatura, et senta molt bé. Yo disfruto mucho viniendo aquí y aquí me da la posibilidad de meterme al agua. Cuando vengo yo solo, a veces he venido solo, me he metido al agua tranquilamente y me ayudan mucho sacarme y subirme. El servei de bany assistit inclou, a part de sistemes especials de flotació, un vestuari, passeres per accedir a peu de platja i dutxes adaptades amb cadires.